Bon dia! Quan parlem de genealogia, el primer que ens ve al cap és la típica imatge d'un arbre on representem els avantpassats d'una persona o d'una parella o d'un matrimoni. Aquesta persona o aquesta parella la situaríem al tronc central i els avantpassats el que seria la copa d'aquest arbre. Cada avantpassat seria una branca que es va ramificant, duplicant-se a cada generació. Però aquesta no és l'única manera de representar els avantpassats d'una persona i d'això parlarem en aquest vídeo. La representació d'una genealogia en forma d'arbre es va popularitzar durant l'edat mitjana amb el motiu artístic de l'arbre de Jessè. Representa la genealogia de Jesucrist com a descendent de Jessè i del seu fill, el rei David, interpretant les paraules del profeta Isaïes. Un rebrot naixerà de la soca de Jessè, brotarà un plançó de les seves arrels. Ara bé, tot i que la manera de representar una genealogia en forma d'arbre és molt antiga, com podeu comprovar, era just al revés de com estem acostumats a dia d'avui. És a dir, amb els vius o amb les generacions més recents a la part superior i els morts o les persones més antigues a la part inferior a sota, que és de fet on es troben els morts, sota terra. L'analogia té tot el sentit del món, també des d'un punt de vista biològic, ja que en un arbre les branques més noves neixen de les branques inferiors i aquestes del tronc central. I ben mirat, nosaltres també parlem dels nostres orígens com les nostres arrels, però convindrem que representar els nostres avantpassats com un tronc amb centenars d'arrels que es van ramificant no és molt estètic. Així que cap al segle XV es va optar per invertir aquest ordre, mantenint la idea de l'arbre, però aquesta vegada sí amb els avantpassats a les branques. I encara que des del punt de vista biològic no tingui cap sentit, sí que és la forma més habitual de representar els avantpassats d'una persona. És bonica, és intuïtiva i és pràctica. Però, com he dit, tampoc és l'única, i en alguns casos tampoc és la més adequada. Precisament per això, el primer que hem de pensar quan volem dibuixar un arbre genealògic és què en volem fer, quin propòsit té aquest arbre. Perquè, òbviament, pot tenir una funció decorativa, com un quadre que tenim al menjador de casa, o un vitrall en una catedral. Potser no cal que ens digui on està enterrat cada rebesavi i de què va morir, però, per altra banda, tenir una visió esquemàtica de la família és molt útil en el transcurs d'una investigació, és a dir, com una eina de treball. Vas a l'arxiu i tens un suport que de manera ràpida et permet veure en quina situació es troba la teva investigació, quina informació et falta, i a més pots fer-hi anotacions. Això pot semblar una obvietat perquè a ningú se li acudiria agafar el quadre que té penjat al saló de casa per anar a l'arxiu i continuar des d'aquí la seva investigació, i tampoc és bona idea potser posar tota la informació que tenim en aquest quadre que tenim exposat a casa, però és important tenir-ho en compte perquè això definirà bastant l'estructura que tindrà la nostra representació d'aquesta família. Un altre factor que també influirà en la disposició del nostre arbre és quin tipus d'arbre volem mostrar. Ja hem parlat dels arbres d'avantpassats típics, on cada branca representa un d'aquests avantpassats i es va duplicant a cada generació. Això està molt bé si volem representar un nombre petit d'avantpassats, 4, 5 o 6 generacions, però a mesura que aquest nombre de generacions augmenta, el nombre d'avantpassats creix de forma exponencial i acabaríem tenint un arbre amb una capçada molt gran, un tronc molt petit, una estructura ridícula i visualment poc estètic. A més, la major part del llenç ens quedaria en blanc. Si som creatius, podem decorar aquests espais que queden en blanc amb fotografies, il·lustracions o altra informació que pugui ser d'interès. Ara bé, a nivell estètic tenim dues opcions alternatives. La primera és fer-lo créixer de forma radial. Obtenim així un arbre semicircular o en forma de ventall. D'aquesta manera queda tot més recollit i més condensat. També tenim l'opció del format apaïsat. Oi que escrivim d'esquerra a dreta? Doncs aquest arbre el girem 90 graus i d'aquesta manera ens creixerà cap a l'esquerra. Una variant d'aquesta disposició és el quadre de costats, com el que ens genera el GDS. Ens permet tenir una visió ràpida dels avantpassats d'un individu i resulta molt útil per fer-hi anotacions al llarg de la nostra sessió d'investigació. Per altra banda, ja hem vist al principi l'arbre de Jessè, que és un arbre lineal. En aquest cas no representaríem tots els avantpassats d'una persona, sinó només una línia d'aquests avantpassats. Són típics per resseguir, per exemple, l'origen d'un cognom
o la continuïtat d'una família lligada a un títol nobiliari o a una casa, i particularment a un mas. En aquest cas, al tronc central hi tindríem els successius hereus o pubilles i les branques hi tindríem aquests fills cavalers i aquestes branques col·laterals. I aquí sí que podríem posar els avantpassats més antics a la part inferior, tal com vèiem al principi. Però fins ara només hem parlat d'avantpassats o ascendents, i també pot ser que vulguem mostrar els descendents d'una persona. Elaborar aquest tipus d'arbre serà en general més complex, i no només pel disseny, que variarà molt en funció del nombre de fills, sinó també per la quantitat d'informació que puguem trobar sobre cada fill, sobre cada branca de descendents. Els casos típics serien els descendents per línia masculina d'un individu o línia agnatícia, que recolliria totes aquelles persones que porten el mateix cognom. També tindríem l'equivalent per la línia femenina o línia cognatícia. En genealogia genètica, aquests dos arbres resseguirien respectivament la transmissió del cromosoma Y i de l'ADN mitocondrial, però d'això ja en parlarem en d'altres vídeos. I ja només per esmentar-los, també en el camp de la medicina es fan servir els arbres de descendents per mostrar la transmissió d'una característica o un tret genètic o d'una malaltia hereditària. Bé, si heu arribat fins aquí, només queda per dir-vos que aquests són només alguns exemples i que el límit d'allò que podeu mostrar i de com ho podeu representar és la vostra creativitat. I malauradament aquí no us puc ajudar gaire. Per la resta, teniu al canal altres vídeos que us poden ser útils a l'hora d'investigar els vostres avantpassats. No us oblideu de subscriure-us al canal per estar al dia dels nous vídeos que publiqui i ens veiem aviat.